Doncs aquest dissabte, també des dels Trompats, prepareu una trobada de pubilles. Com ha estat aquesta idea? Al final nosaltres estem treballant en tot el marc de les festes en donar visibilitat en aquelles coses que han funcionat durant molts anys i que agraden a la gent. I una d'aquestes coses que sempre hi ha hagut l'espina és de la trobada de pubilles. Bé, la trobada no, sinó en el món del pubillatge, no? Diguéssim. Entenem que en la societat que vivim avui en dia fer una exhibició de pubilles no és la cosa més encertada, però nosaltres volíem donar-los el seu protagonisme també, i és una activitat que ja fa anys s'havia fet i hem volgut recuperar, que és fer una trobada de pubilles. Llavors, no tenim clar si serà algú que serà cada any, si ho farem ara i potser repetirà cada X temps, però la idea és una mica aquesta i és sobretot poder fer una trobada totes juntes una vegada més, parlar una mica d'això del món del pubillatge, de com era. De fet, aquest any l'edició és especial món de la peluqueria, que inclouria tots aquells moments previs, no, a lo que elles vivien, de preparar-se, d'anar a tots els esdeveniments, el que comportava, els vestits, tot això. Llavors, aquest any ho hem enfocat així, a veure com funciona. Nosaltres estem molt, molt il·lusionats perquè n'hem aconseguit ja al voltant d'unes 50. Tot i així és un acte obert a tothom, per tant convidem a tothom que vingui en aquesta trobada, que fa poble, que és el que ens agraden els trompats, i rememorar una mica aquests dies del pubillatge a Palafrugell. Per tant, són pubilles, entenc, de les festes de primavera, no? D'edicions anteriors. Exacte. Nosaltres hem contactat amb pubilles que van ser en el marc de les festes durant tots els anys que es van fer pubilles, que, si no recordo malament, és del 64 fins al 2000. Tornem a fer. Però quién es? Quin Ha sortit una mica més fora del que no. Oh, sí. Bones. Ara hem de tornar-hi. No, si de cas enganxo, torno a fer la pregunta i ja està. Mira, doncs en Pau que digui alguna més també de la trobada de pubilles. Ah, si vols. Sí, és la trobada de pubilles. Ara estem gravant el de... Perquè havíem anat a dir dijous. Sí? Vale. Doncs entenc que són pubilles que van participar a les festes de primavera, no? Exacte, nosaltres hem contactat amb pubilles de totes les edicions que es van realitzar, llavors crec recordar que és més o menys des del 64 fins al 2007 o alguna cosa així. Llavors, hi haurà gent de totes les edats. Clar, em deies una cinquantena, per tant, com ha estat la feina de contactar amb elles i de voler participar en aquest acte? Això ha sigut una mica més feixuc, però a la vegada ha sigut com molt bonic perquè hem vist l'estima que tenia la gent a les pubilles, no? Perquè al final és molt graciós perquè l'Ajuntament ens va enviar el que vindria a ser el llistat que tenien, que bàsicament constava de telèfons fixes, els quals us podeu imaginar que avui en dia la majoria no estan ni tan sols operatius. Llavors, tristament hi ha moltes que no hi han pogut contactar, però que llavors potser algunes d'elles ho han vist via aquí mateix la ràdio, Instagram, els cartells o qualsevol cosa, i ens han posat en contacte amb nosaltres, o bé inclús que trucaven i ens dèiem no, m'invento, l'Antònia no sóc jo, sinó és la meva filla, i llavors, estiràvem d'aquest fil i ha sigut difícil, però a la vegada molt, molt bonic. Hem parlat que això serà aquest dissabte, però no hem dit a on. Serà aquest dissabte a les 6 de la tarda a la Fundació Cuixart. I hem triat aquest espai, bàsicament perquè aquest any és any Cuixart a Palafrugell, per tant, volem també retre homenatge una mica a la seva figura, però també perquè al final era el punt de trobada inicial de les pubilles quan es feia. Llavors, és com una mica tancar el cercle, no? I la gent que vingui, què s'hi trobarà? És a dir, hi haurà les pubilles que, no sé, suposo que aniran ben vestides. Què és el que s'hi farà? Nosaltres obrirem portes a les 6 de la tarda, les pubilles els rebrem a aquella hora. Per identificar-les de la resta se'ls hi farà una entrega d'una banda, amb la senyera, típic de pubilles, i llavors hi haurà una taula rodona, el que hem comentat abans, una mica enfocada en el món de la peluqueria, edició especial peluqueria, n'hem dit nosaltres,
Llavors, una mica en la línia d'això també, l'espai estarà una mica ambientat com si fóssim dins una peluqueria i llavors hi haurà un espectacle de l'artista Jessica Pulla i finalment farem un petit brindis tots junts i una foto. Una activitat oberta a tothom? Exacte, obert a tothom. Sí que és veritat que es diu trobada de pubilles de les festes, però la nostra idea és que pugui vindre tothom que li agradi les festes de primavera, que s'ho senti seu i al final és un punt de trobada de tots junts i de celebració. Perfecte, doncs Ruth Gou, que vagi molt bé. Moltes gràcies.